tots i totes i benvinguts un diumenge més, tercer diumenge de Quaresma, a la Pujada de la Magdalena pel Camí de la Pedrera, que enguany hem tingut la sort de que tenim un dia que pareix que sigui un dia de Magdalena, per tant que se mantingui així tot el dia. Bueno, enguany és un any especial per a la Barraca, com sabeu, perquè enguany la Barraca complís 40 anys i per tant tots els nostres actes que farem al llarg de l'any tindran aquest caràcter una miqueta commemoratiu. Anem a iniciar este moment, este acte protocolari abans de començar la pujada i enguany els clavaris, sabeu que els clavaris de la Pedrera enguany són la Comissió de Festes de Sant Pere, Gaiata 12 i enguany el que anem a fer a continuació és que la Comissió de Festes per mig dels seus màxims representants, Martina, Pablo i Maria, li lliuraran a la Guia de la Pedrera d'enguany, que és Sira, Lucas, Bueno, l'estandard de la Pedrera. Endavant, com vulgueu. I seguidament, també com és tradicional, seran els tres representants, màxims representants de la Comissió de Festes, Martina Valerino Gallego, Pablo Valerino Gallego i Maria Guzmán Santolaria, qui imposaran a l'estandard de la Pedrera els combatins que recorden que ells van participar com a màxims representants de la Gaiata en aquest acte. Com vulgueu. Molt bé. Molt bé, i res més, recordar-vos un parell de cosetes. Primera, anem a iniciar com sempre la pujada. En la cafeteria Passatemps farem la primera paradeta, que com sempre ens ofrenaran una xocolatada i unes pastetes. Continuarem hasta Sant Roc de la Donació, allí farem una altra parada i allí farem com sempre l'acte simbòlic de col·locarem el ram de flors a l'altaret de la Mare del Carmen i de Sant Roc de la Donació. I després ja continuarem junts fins a Sant Roc de Canet. També una altra cosa, recordar-vos que enguany hem fet, com a 40 aniversari de la Barraca, hem fet unes pulseretes, queden algunes per ahir, si algú ne vol, el donatiu és a €1 i per tant si voleu aneu a algú de la Barraca que ne portem. Molt bé, res més, que passeu un molt bon dia i endavant, i ens veiem a Sant Roc de Canet. Déu, l'he llevat a... Magdalena!
tots els anys teníem des de fa molt de temps, des de l'any 2000, que teníem la tradició de vindre a l'ermita de Sant Roc de la Donació. Ja fa uns anys que això no és possible, però volem mantindre i ser record. Per tant, anem a ficar-li unes flors a la capelleta que representa a Sant Roc de la Donació i a la Mare del Carmel. Com tots els anys, ho farà la madrina de les festes de la Gaiata 12 en representació com a clavaris i els dos xiquets, la madrina infantil i el president infantil com a representants de la Gaiata. Com vulgueu. Molt bé, i tot seguit podeu passar així que els clavaris d'enguany, la Comissió de Festes de Sant Pere, Gaiata 12, ens ha preparat una picaeta, val? I després continuarem fins Sant Roc, no res, continuem fins Sant Roc de Canet. Gràcies. Vale, por aquí, Martina.